Queda molta feina per fer en matèria turística. No pot ser que sols funcionem a ple rendiment si setmanes a l'any. I per això apostem, a banda de la costa, també pel turisme d'interior, el turisme verd i el turisme esportiu. I és que fomentarem la creació d'empreses cooperatives i arrelades al territori. Els diners del turisme no pot ser que, que no generen benestar a Castelló i se'n vagin a empreses de fora, com passen massa ocasions.